Bueno, també un missatge va dedicat sobretot en els nens de Club Recreatiu Manacor. I bueno, vull desitjar un any ple d'alegries i si tot va, si tot va bé, de bons resultats, ¿vale? I vos donaré un consell a tots, que és que vos fixeu molt en el primer equip, perquè no només són un mirall com a deportistes, sinó que ho són amb els valors i com a persones, ¿vale? Especialment vull donar molt d'ànims a en Júnior, que fa la funció de director deportiu, de jugador i d'entrenador, i que és una de les persones que més viuen el futbol sala, de ser este conegut i de tot que avui les escoles vagin bé, ¿vale? Molt ben per Nadal i una ferrada a tots.